7.000 anys enrere, quan el món era molt i molt jove, hi havia 3 tribus: els laïtes, els lacets i els berberites. Dijous comença la primera gran aventura de la humanitat. Els Lacets, dijous a la tarda estrena al K3. Vols veure el Primavera Sound com una estrella? Aquest diumenge al migdia, Ritmes.Clips t'ho farà possible. A més, recordarem un autèntic clàssic de Jarabe de Palo. I veurem el nou clip de Gossos. Ritmes.Clips a TV3, diumenge al migdia.